sou Anna Geli, deputada al Parlament de Junts per Catalunya. Sou també una de les araneses, orgullosa que hàgim vingut des del territori, que aviat és la desbrembam, és IEM. Per tant, és important que s'hagi en compte quan s'han d'aquestes manifestacions multitudinàries, també IEM en territori. Són que hi hagi imatges de Barcelona, més nosaltres IEM en territori, en Pirineu, en Aran. Per això, voleria reivindicar que no us desbrembé, just en Soquetanya, a la Val d'Aran, com a sabets, força temps, siguem una república, pendent un temps, gràcies al govern català podem estar reconeixuri causa que el govern espanyol no ha què. Per això també des d'ací demani al govern de la Val d'Aran que se posicione a favor o, com a mínim, a camp dels catalans que són ells, ets vosaltres, és que mos ho heu reconeixut pendent força anys. Força gràcies.